Avui fem la inauguració de la Fira al Parc amb dos reptes importants. Un primer és, sobretot, tenir clar que la gent tingui present que estem dintre d'una pandèmia i que hem de continuar amb molta responsabilitat. Per això també les fires i tot el que fem a la ciutat segueix aquesta normativa de molta seguretat i molta responsabilitat. Però també tenim el repte de que continuï el batec de la ciutat, el dinamisme de la ciutat. Per això, en 5 caps de setmana farem aquestes 5 fires a dins d'aquest parc, aquest lloc emblemàtic, en què el que volem donar és una visualització al món de la música, al món de la moda, de l'artesania, del cotxe antic. La qüestió és que portar gent a la ciutat, que vingui gent a passejar, que descobreixi el teixit comercial i continuar sent referents com a fires a la ciutat.